S'infla? Ara, deixem anar. Mira. Ara deixa anar. Sí? El meu no sé. Apretem. Apretet cap a dins. Què els hi passa? Es posen petits, els pulmons. I deixem anar. Sí? Val, ara deixem anar. Molt bé. Doncs, Martí, m'ho aguantes. Adrià, I jo. ara deixa anar. Val. I jo. Mira com es posen de frits a l'hora.